En la recollida selectiva porta a porta, els ciutadans i comerços efectuen la separació de les diverses fraccions dels residus en origen, però en comptes de dipositar-les en uns contenidors situats permanentment al carrer, són recollides directament allà on es generen d'acord amb un calendari preestablert. Per això, un dels primers efectes visuals del model porta a porta és la retirada parcial o total dels contenidors del carrer. El seu principal objectiu és aconseguir una participació generalitzada en la separació en origen, que permeti recollir més quantitat de residus valoritzables, matèria orgànica, vidre, paper cartró, metalls, plàstics, etc., i de major qualitat, i reduir la quantitat de fracció resta que va a parar als abocadors o incineradores de residus. Des de fa molts anys, el sistema porta a porta està àmpliament estès a nivell internacional, sent un dels sistemes més comuns en els països més avançats en matèria de gestió de residus i reconegut per les institucions europees com un dels més eficients. L'any 2000, Tiana, Tona i Riudecanyes van ser els primers municipis catalans en implantar aquest model i des d'aleshores més d'un centenar de municipis catalans han implantat aquest sistema. Hi ha diferents modalitats segons el nombre de fraccions que es recullen. El model de 2 fraccions recull porta a porta la fracció orgànica i la resta. El model de 4 fraccions recull, a més, el paper i cartró i els envasos lleugers, mentre que el model de 5 fraccions recull també el vidre. Com es recullen els residus? Per a la recollida de la fracció orgànica es recomana utilitzar cubell airejat i bossa compostable. Al carrer es treu la bossa sempre amb un cubell, que normalment té tanca hermètica que impedeix que es pugui obrir accidentalment. Per a la recollida de les altres fraccions, sempre el cubell o la bossa, segons estableixi cada ajuntament. Quin és el calendari de recollida? A nivell domèstic, la matèria orgànica s'acostuma a recollir 3 vegades a la setmana. Els envasos, 1 o 2. El paper i cartró, 1. El vidre, 1, la resta 1 i els bolquers de 3 a 7 vegades. Tanmateix, cada ajuntament adapta el calendari de recollida a les seves circumstàncies. A nivell comercial se solen oferir recollides addicionals, degut a la seva major producció de residus. Els resultats. D'una banda, s'incrementa significativament el percentatge de recollida selectiva. Segons les experiències catalanes, els municipis amb aquest model arriben a uns nivells de recollida selectiva entre el 60 i el 85% dels residus generats. Amb el sistema de recollida amb contenidors, en canvi, aquest percentatge sol situar-se entre el 20 i el 50%. Això comporta que la quantitat de fracció resta que es destina a abocador o incineradores es redueixi de forma dràstica. Així mateix, la implantació del model de recollida porta a porta comporta una reducció de la generació de residus municipals al voltant del 10 i el 15%. D'altra banda, s'observa una millora de la qualitat de les fraccions recollides selectivament, especialment de la matèria orgànica i dels envasos. Els nivells d'impureses són, en general, molt inferiors respecte al model de recollida en contenidors. En el cas de la matèria orgànica, l'ús de la bossa compostable, que és major en municipis amb sistema porta a porta, també afavoreix aquesta bona qualitat. Tanmateix, factors com l'esforç destinat a la campanya de comunicació i d'informació a la ciutadania i l'assoliment d'un consens polític i ciutadà sòlids són claus per l'èxit d'aquest model. Així mateix, pel que fa als costos globals del sistema, estudis recents constaten que són equivalents als del sistema de recollida amb contenidors. El sistema porta a porta ha esdevingut a casa nostra un sistema habitual que rep en general bona acceptació i que assoleix uns molt bons resultats de recollida selectiva i reciclatge de residus.